múltiple a la carretera de Llucmajor a Campos. S'hi ha vist implicat un camió de formatges i tres vehicles més. Dues persones estan ferides i les han traslladades a l'hospital. La via s'ha hagut de tallar el trànsit durant una hora i mitja. I avui de matí, un agent de la policia local de Palma ha mort en aquest accident a la carretera de Sóller. Toni Molina estava fora de servei, anava en moto i ha xocat contra un cotxe. Tenia 63 anys. I a Menorca, un infant de 8 anys i dues persones més han resultat ferides en un accident desmarcadat. Bon vespre, ha estat un dia tràgic a les carreteres de les Illes. I demà serà complicat el trànsit aeri. Ryanair ha anul·lat tots els vols de Balears a la península programats per demà. En teoria, aquestes connexions estaven garantides amb els serveis mínims, però la companyia aèria ja els ha cancel·lat. En dos dies anul·la 132 vols a les Illes. La vaga comença demà, però avui hora baixa ja han trobat les primeres cues al taulell de Ryanair de l'aeroport d'Eivissa. Un avió que havia de sortir cap a Itàlia a la una es retarda. No saben si podran sortir avui vespre. He comprat otro billete, pues acaso, porque es mejor salir hoy de España que porque ya mañana empieza la huelga más grande. I la tragèdia a Grècia augmenta. Ja hi ha 74 morts pels incendis. I la xifra pot créixer encara més perquè hi ha desenes d'habitatges cremats als quals encara no s'ha pogut accedir. Han trobat els cadàvers calcinats de més de 20 persones, molts d'ells infants abraçats, que han mort mentre intentaven fugir cap a la mar. Una dona ha estat a punt d'ofegar-se a la piscina de rajades del Palma Aquarium. El seu estat és greu. Participava en una activitat de busseig, sembla que ha patit un atac de pànic i s'ha llevat la màscara i el regulador de l'aire. I es retarda la gratuïtat dels aparcaments de zones fases i Can Misses. No s'inclourà en la llei de seguretat i salut al treball, així que haurem d'esperar mesos perquè es pugui tramitar. Al carrer, entre els usuaris, regna l'escepticisme. Si son dos meses ya va bien, pero yo creo que esto se alarga mucho más. ¿Te parece que lo pondrán gratuito? Yo lo dudo. Imatge sorprenent avui al Parlament. La diputada Montse Seijas no vol asseure l'escó que li han assignat i ha estat així, dreta, durant tota la plenària. Voy a ser todo el pleno y si siguen así, seguiré hasta final de legislatura, hasta que el cuerpo aguante.